nous horitzons. Creixent és nostra veu, avancem cap a l'evolució. Oprimint identitat sorgeix un canvi de patrons, sorgeix una vida sense rancors amb llibertat d'expressió. L'esperança alça la vista i el desconeixement deixa caure el vent. Les mans que salven venen a la lluita, reivindiquen que això no és un duel. Ha augmentat la violència estructural, no és un trasllat en la ciutat on s'ha observat. A les notícies s'ha mostrat afectat els ciutadans, accions demencials, la visibilitat. Va ser Salvé, a tu t'agrada, vestit vermell i bolso de Prada. Surs al carrer, les mirades s'esclaven, ja no pots caminar tranquil, això és el que passa. Estàs marejat, et falta l'aire, tornes corrent a casa, això no dura gaire. Els seus pares, tota la gent, no t'entenen i arribes a escoltar comentaris de tota mena. My name is Equality and I don't care what you think. I don't wanna choose blue or pink. Now I don't have insecure, that's because I sing. I don't wanna choose blue or pink. I wish I found some better fish no ever heard. I wish I had more respect, no ever expect. No choice. No toys. No free. Make noise. No voice. No choice. No agree. Make un boy. Tot comença a l'època de Cris, on l'homosexualitat està més que mal vist. Un col·lectiu que sempre està discriminat i l'únic que busca és respecte i igualtat. Però és que s'ha dut amagat només en la història, però la realitat encara és història. És qüestió de dignitat i també de memòria. Prou violència, prou LGTBI-fòbia. D'on va néixer d'aquesta odi de la por? No deixem que l'amor mori reivindicació. No deixem que la societat doni a la discriminació. No volem obrir una porta a l'horror. La cosa va de drets, però suposa que ha de fer. No puc posar-lo llets, ja és hora que hi ser. El teu odi mata gent, ja és hora que siguis conscient. El teu odi mata gent, ja és hora que siguis conscient. És una lluita per la igualtat, llibertat d'expressió. Malaltestar la societat ens cal més normalitzar. No és un problema d'elecció, no és una qüestió d'opinió. Diversitat és riquesa i també és sanació.